Aquella important intervenció, que és molt recent, va evidenciar després la necessitat d'escometre una reforma de l'exposició permanent del projecte museogràfic perquè també reclamaven una actualització. Si hoy estamos aquí es porque el Ministerio aceptó, hizo suyo, asumió como propio el proyecto que le presentamos y quiero decir que esta propuesta de nuevo diseño del museo fue defendida en todo momento por la directora del museo, Carolina Deschel, de una forma muy razonada y que creo que es en buena parte mérito suyo que el Ministerio accediese a financiar este proyecto. Suposa, en certa manera, una reinvenció de la identitat del museu. Un museu no és, o no ha de ser, un simple magatzem, un lloc d'exposició d'objectes. Els objectes d'aquest museu són i continuaran sent la seva base, però un museu és un espai de ciència, és un espai d'informació, d'aprenentatge i de socialització de la cultura. I és un lloc on s'explica un relat, on s'explica una història. I amb aquesta reforma que avui presentam, i com veuran vostès a continuació en la presentació que es farà, el Museu de Menorca jo crec que podem dir que reneix com a lloc on els ciutadans de Menorca i els visitants podran descobrir i podrem reviure amb nous ulls la història de Menorca. El museu es converteix en un museu d'història.